està amb les teves mans a aturar el virus. Recorda que amb les noves mesures aprovades es prohibeixen les trobades de més de 6 persones, ja sigui en àmbit públic o privat. Se suspenen les activitats per a gent gran i s'anul·la l'activitat per a adults als centres cívics. A més, es recomana limitar els desplaçaments no essencials. Cuida't! Cuidem-nos!